Hola, molt bona vesprada. Estan còmodes? Arriba el test de magasin a Telesafor. Avui anem a parlar d'unitat de, de resposta internacional en incendis forestals. URIF Internacional, un assumpte interessant. Comencem. El saludem des de l'hotel RH Bairen en Spa de la platja de Gandia, el nostre escenari habitual. Comentàvem, anem avui a fer referència al treball enfront als incendis forestals. Es donava jo el nom d'aixa ONG URIF Internacional, Unitat de Resposta Internacional en Incendis Forestals. Sembla que sona un poc lluny, no? Per què parlem d'això a Gandia? Doncs bé, Gandia forma part directament d'aixa ONG que es du de moment, i diem de moment, ja ho explicarem, fins a Bolívia. Parem d'incendis forestals i així nosaltres tenim al nostre territori, ja veuen en imatge el nostre convidat, que ens torna a visitar com a bomber forestal Edgar Juan Edgar. Molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, de nou, benvingut a este test de, de magazín. Eh, S'obri un nou front. L'última vegada que vam parlar, Edgar, va ser eh, fa un any més o menys, o un poc més d'un any, eh, amb motiu, precisament també per al territori de Bolívia, d'aquests incendis preocupants del, de l'Amazonas. La, e, va ser l'última no? xerrada que vam... En... Si no el, recorde en... mal, per aquestes dates un poquet antes, en setembre ens van juntar exactament pel mateix, per parlar d'incendis en, Amazo en Amazonas, sí. que va ser quan van començar este, este projecte. Que aquesta qüestió era, un poc, era ajudar precisament a, a extinguir l'incendi forestal tan preocupant. Eh, també la pandèmia va provocar la limitació de moviments i va afectar també a aquest treball vostre, de veritat. En temes d'emergències, nosaltres vam tenir poques limitacions per a entrar en el país, perquè sí. va, es va crear una situació d'emergència en el país i, per tant, en aquesta situació se'ls permetia a ONGs internacionals entrar dins del país per a per a extinguir incendis en aquest cas. Mm. I en aquest cas concret, nosaltres vam tindre pocs problemes perquè vam entrar com a un visat diplomàtic sí. i vam entrar directament per a treballar. Mm. Eh, continueu treballant, continues treballant eh, i comentava jo el nom, UNIF Internacional. Eh, Gandia està ben representada, de fet, estàs ahir, no fa molt, va haver una reunió a prop d'ací, a pocs metres de l'hotel RH de més cap de primera línia de la, de la platja. Una reunió de treball, eh, quin era l'objectiu i qui formava part d'aquesta reunió, en aquest context d'aquesta unitat de resposta internacional en Incendis forestals? La reunió va ser una, reunió, una reunió operativa de l'equip operatiu de la, de la ONG per a buscar un poc la línia de treball, de treball futur i de formació en, en diversos països. Això el primer any és en el 2020, mm. naix com una resposta a una situació d'emergència que va decretar el País Bolívia, va decretar una situació d'emergència degut a la fronta als incendis forestals sí. i entrem a treballar en una altra ONG, una ONG Navarra, que ens contrata o bueno, ens, ens demana ajuda a professionals en l'extinció d'incendis forestals per a entrar en el país per a treballar. Nosaltres eh, aquest any entrem, treballem, extinguim incendis i donem uns cursos de formació al voluntariat de, de Bolívia mm. i d'ahir naix un poc aquesta eh, iniciativa de continuar aquesta ajuda veient que la situació dels països latinoamericans, de la zona eh, pròxima a l'Equador, estan tinguent uns seriosos problemes d'incendis forestals que fa anys no en teníem. Mm. Eh, clar, aquesta qüestió última que acabes de dir és curiós, eh, les situacions van complicant-se eh, perquè fa entre cometes, aquestes catàstrofes naturals, en aquest cas els incendis forestals, una, una, una zona com és Sud-amèrica, que comentava els països eh, latinoamericans, que no patin aquest problema, estan tenint seriosos problemes actualment. Clar, jo no sé si hi ha una raó de per què aquest canvi, eh, ara bé, el territori, eh, és víctima potencial des de sempre d'incendis forestals. Mira, en... solem tirar-li la culpa a quasi tot el canvi climàtic i a sí. aquest canvi, este canvi de tendència climàtica que tenim arreu de tot el món. Però aquests països eh, que ja porten sofrint incendis forestals durant uns quants anys, eh, tota la massa forestal, de, sobretot de la zona amazònica i de, i de boscos que són molt, molt densos, tenen un microclima especial que fa que mantinga aquesta situ situació, aquests estats o aquests nivells d'humetat, aquests nivells d'oxigen dins d'aquest dosel. I quan es trenquen aquests dosels, quan es trenquen aquestes fronteres eh, horitzontals que tenim dins dels boscos, entren dins d'una dinàmica d'incendis que els permet que aquests incendis progressin. Aleshores, això és el que vam detectar l'any passat, això és la preocupació que tenim en països que no estan desenvolupats per a afrontar aquestes catàstrofes, aquestes catàstrofes i el que fem és intentar donar relevo no? A, a, a aquestes persones que estan treballant, que estan treballant dia i nit apagant incendis i aportar aquesta xicoteta eh, experiència que tenim en els nostres incendis en el nostre país, intentar aportar-la allí per a millorar la situació, si cap. Ah. Eh, ara parlarem perquè eh, hi ha diverses, diverses línies de treball eh, que evidentment són els incendis forestals, també està l'assessorament, que també és important, però respecte als incendis forestals, eh, a l'hora de treballar, tu deies, aquests relevos no? que es fan, és important eh, arrencar amb un guió, per dir-ho d'alguna manera, per entendre's un poc en aquest àmbit televisiu, és a dir, una estratègia per afrontar un incendi forestal, és fonamental. Sí, en el nostre país ho fem, vull dir, quan, eh, quan es decreta un incendi forestal, eh, depèn de la magnitud que tinga, eh, hi ha una sèrie de passos a seguir que nosaltres eh, en el nostre país sempre diguem que la primera és la seguretat, la segona és la seguretat i la tercera és la seguretat. És a dir, sempre hem de treballar en condicions de seguretat amb una sèrie de protocols que ja han establert, ja, i el que fem és aportar aquesta informació a altres països que no tenen aquesta pràctica no? d'enfrontar-se de, de, als incendis. El que sí que fem és eh, incloure-nos dins d'uns eh, dispositius que ja estan establerts en, en Bolívia, eh, dins d'uns voluntariats que estan treballant allí, perquè és molt més fàcil eh, intentar... Eh, mimetitzar-se amb ells no? i, i, i posar-se a treballar dins de la seva logística, dins dels seus protocols de treball i el que fem nosaltres són tasques d'assessorament, d'extinció, evidentment, i per acabar sempre el que intentem fer és una tasca de formació per intentar aportar aquesta xicoteta pedreta no? per, per intentar millorar-ho. El que acabes de dir és utilitzar aquests recursos locals, es tracta eh, de crear sinergies no? amb aquestes entitats locals eh, per a maximitzar els recursos. Me encanta lo de sinergias porque sí. es una palabra que le a, a la nueva compañía, Andrea. i, i bueno, sí, la veritat és que el que fem és crear una sèrie de sinergies amb ells, és a dir, eh, ells tenen una capacitat física de treballar dins d'unes condicions climàtiques que nosaltres no estem acostumats, tenen un coneixement del territori molt més extens del que puguem tindre eh, nosaltres, tenen una sèrie de procediments que així en el nostre país ens tiraríem les mans al cap, però el que sí que tenen com a, és una, com a voluntariat és una capacitat d'aportar tot allò que tenen al seu abast per a extinguir incendis que probablement en el nostre país no estiguem acostumats a veure. I el que nosaltres podem aportar és aquesta xicoteta part d'experiència d'una sèrie d'incendis que ja hem vivid durant molts anys, una sèrie d'incendis molt virulents, incendis de sisena generació, on la situació, en, on l'incendi crea el seu propi clima, el, el, la seva porta, aportació d'oxigen per a poder continuar i, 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 són incendis que ells no estan acostumats a, a, veure i que al final el que fem és, és no sé, crear crear esta forma d'extinguir incendis diferent a la que a la que estem acostumats nosaltres. Nosaltres mm. estem aprenent moltíssim allí. Eh, clar, això no va dir, tampoc, que en aquesta última idea, nosaltres estem aprenent molt allí, eh, així, eh, també hi ha molt que mostrar. Es tracta de, de, de trencar fronteres eh, a l'hora de fer front, en aquest cas a incendis forestals, trencar fronteres i, i allò de la internacionalització eh, que també s'aplique en aquesta resposta, de fet ho diu el nom de la ONG, resposta internacional. És compartir i, i, i aprofitar no? les experiències Eh, locals o estatals? El que coneguem allí, el que, el que ens permet conèixer allí la integració dins d'aquests dispositius. Nosaltres estem treballant amb, una, amb un voluntariat que es diuen Bombers Quebrachos. Quebracho uh -huh. és un, un, un arbre en, en Bolívia dels més forts que hi ha, és pràcticament indestructible contra els incendis forestals, uh -huh. que dona nom a aquesta ONG, a aquest voluntariat. A de... I, de, de, eh, I el que fem és eh, pos, eh, al final és es coneixerà a aquesta gent i, i a mi se'm posa la pell de gallina no? quan, parle, quan parle de això perquè les experiències que tu el portes així, sí, de les vivències que tu tens allí, són molt més que la feina que tu vas a fer allí. Mm. però Per això és internacional i al final el que també el permet és introduir-te dins del país i, i que et coneguen el treball que estàs fent i el que estem aportant és que altres països estiguin eh, veient aquesta tasca que estem fent, posar-se en contacte front a incendis no sols en Bolívia, sinó en altres països que puguen tindre aquesta necessitat ara mateix. Mm. Eh, eh, clar, jo crec que sempre que fem una xerrada amb tu en aquest test de magasin eh, eh, tractem la, la part més personal, és tu bomber forestal, mm -hmm. eh, tens el teu horari, eh, els teus torns, eh, el, el teu sou, eh, clar, eh, però tu necessites més vas obrir més fronts, més obrir més fronts, perquè ara anirem a Tocal, el Marrakeix, per veure com està aquesta escola, que sembla que ja està finalitzada, eh, però en aquest cas de la unitat de resposta internacional en incendis forestals, eh, necessite reptes. Al final és aprenentatge, vull dir, el que, el que nosaltres aconseguim allà és un aprenentatge d'una visió d'incendis que no estem acostumats en el nostre país, per tant, no és més sí. que continuar nutrint el, el el teu, el, no sé, al final el que estàs fent és créixer per dins no? i que tota aquesta informació que, torna, que torna a Pacassi sí, i Pacassi Espanya, que al final heu compartit amb altres companyers, pues, doncs eh, et dona una visió a l'hora d'enfrontar-te contra incendis en la meva feina, en el meu dia a dia, que no la tindria d'una altra manera. Per tant, eh, aquesta necessitat de formació que hi ha en altres països et fa formar-te per poder donar-los formació, és a dir, creixes a nivell de formatiu, creixes a nivell d'experiències i, sobretot, creixes a nivell de qualitat humana, perquè l'agraïment que tenen aquestes persones i, al final, el, el vincle que, que tu arribes a, a tindre amb aquestes persones, això no, no es pot escriure en, en un llibre. I tot això està recolzat per algun tipus d'iniciativa o d'ajuda, de col·laboració, posa el nom que vulguis, de caràcter públic? Aquesta part és complicada. Nosaltres el primer any sí que vam anar eh, mitjançant una ajuda pública degut a la decret, al, al decret d'estat d'alarma de del país sí. Bolívia. En guany ens ho hem pagat tot de la nostra butxaca i la veritat que també l'empresa ha posat de la seva part per intentar acoplar els nostres horaris per poder anar. I i la, i la veritat és que hi ha una sèrie de fons europeus que es destinen a, a ajuda humanitària i, a, i sobretot front a, front a emergències, però que és molt complicat arribar a ella, degut a que hi ha una sèrie de paràmetres, no sé, al final el, la forma d'explicar un poc és eh, com en Espanya està la UME, no? que és la que es dedica a representar a Espanya en les catàstrofes internacionals, sí. però la mobilització de la UME a a tres països és molt complicada a nivell burocràtic, a nivell administratiu. I aleshores moltes vegades eh quan tu intentes formalitzar-ho de una forma administrativa, és tan complicat, eh la burocràcia és tan complicada que quan arribes al país, l'emergència ja ha acabat. I tu saps que pues doncs, bueno, una un terratrèmol, un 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 tsunami, un incendi forestal, tot allò que té a veure amb la natura, eh, la emergència està ahí. Nosaltres ens eh, vam mobilitzar degut a una petició formal des del País Bolívia de voluntariats que, que anarem a, a ajudar-los a extinguir incendis i en 72 hores ho teníem pràcticament tot sí. organitzat. Per tant, sí. això és es la necessitat al final, no? de, de tenir aquesta agilitat per poder entrar sí. en el país de forma ràpida i al final, bueno, si aconseguim alguna, alguna ajuda econòmica, pues, sempre ens va bé, però al final les ONGs sempre saben com funcionen, no? demanant i demanant i demanant. Això dona més, més valor al que, al que feu en aquest cas, i dic el que feu perquè afortunadament sou moltes persones, professionals, voluntàries, eh, que esteu ahí eh, al Pau del Canó per a, per a respondre de manera urgent, millor a ir que avui davant catàstrofes com pugui ser un incendi forestal per les persones i els espais que estan afectats. Eh, abans de pujar a, al, al Tupcal a 2.100 metres, no? Bé, al Tupcal són bueno, 4.167 metres. El, on estem treballant i on estem fent l'escola són 2.100 metres. Mm -hmm. eh, jo no sé, en este, abans de, a més d'anar a l'escola per veure eh, com està, eh, ahí sí que hi ha implicació governamental, el govern marroquí també s'ha interessat, eh, però deia jo al principi que de moment eh esta ONG Unidad de Respuesta Internacional en interiores forestales es parte de moment fins a Bolivia, pequeñería es ampliar més el corredor internacional, fronteres. ¿no? Abrir fronteres, idea. abrir fronteres. eh al final esta emergencia no la tenim sols en Bolívia, right. la tenim en tots els països que estan prop dels tròpics perquè deguta este canvi climàtic, este canvi este canvi de temperatura i deguta estos canvis dins del de lo que són les estructures forestals doncs eh, la evolució dels incendis està sent molt desmesurada. El que està passant ara mateix és que una activitat que fem fins ara de forma normal, que són la crema de, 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 de zones forestals per aprofitar-ho com a agricultura, com a sí. ganaderia, i que, i que antes es podia controlar de forma normal, ara no pot ser. I, i això és el problema que estan tinguent no sols Bolívia, sinó altres països. Aleshores, eh, la nostra idea és obrir fronteres, en hem tingut eh, molts contactes diplomàtics dins del país que ens han permès, de fet, inclús l'ambaixador eh, bolivià és... És ah. Gandià, és una persona, és, bueno, és d'ací de València i ara sí. està exercint l'ambaixada en Bolívia. I, i, bueno, i gràcies a, als contactes diplomàtics que estem tinguent estem també intentant obrir fronteres a tres països eh, limítrofes a, a Bolívia. Mm. mm. Una signa gust eh, sí, treballar no? que vagin obrint portes eh, per, a, per perquè el que voleu és, és ajudar, eh, assessorar, eh, formar, intercanviar tot per al benefici eh, d'interès general, és, eh, és evident. Eh, ara, si es queden uns 5-6 minutets eh, per a fer aquesta visita, jo crec Eh, eh, és, és, és un plaer, no? Eh, quan es pot fer el seguiment d'un projecte, com és este, el sí, cas d'aquesta de, sí. escola del Tupcal, a 2.100 metres d'altura, eh, està finalitzada, aquesta escola, eh, sent de solidàries, va ser ese front que també tens obert ahir. Sí, sí, sí. eh, Quan va començar, que no recorde, ja fa... Doncs pues uns ara anys. farà uns 9 anys. Bé, bueno, Nine anem a veure, el que és Cent de Solidàries vas començar fa 12 no, i l'escola projecte... vas començar sobre 6 anys més o menys hmm. que van posar el primer grapa de pedres, perquè allí no és una primera pedra. <laughs> primer grapa de pedres fa esos anys, està finalitzada ja l'escola de local? Ja tenim, tenim l'escola acabada, no és la primera ni la segona vegada que ens sentem a parlar tu i jo d'això. Sí. De fet, hem anat parlant poquet a poquet. Això no ja so el que és cinc, un plaer fer el seguiment. Vam fer eh, una xerrada quan vam fer van conèixer el llibre del Mirall d'Àfrica, que ens sí. ha ajudat moltíssim a, la construcció d'aquesta escola, i en el 2019 vam rebre una subvenció pública de l'Ajuntament, del 0,7, sí. que ens gandia, parlem. Sí, sí, i ens va vindre molt bé, perquè perquè ens faltava aquest últim retoc de tres o quatre coses que, que teníem pendents, que eren prou cares, perquè una d'elles era l'aïllament eh, l'aïllament de, de l'aigua del, del, del sostre del, de l'escola, ah. teníem prou filtracions, i, i era molt car, la veritat. Després tots els acabaments solen ser molt cars i molt, farra, i molt farragosos, no? perquè porten molt de temps i portem pràcticament amb l'estructura i amb el que és la façana fa més de tres anys acabar, però no acabava de fer aquest este impuls. I en el 2019 rebem una subvenció de l'Ajuntament de Gandia i, i mitjançant eh, l'Idovina Gil, que volem agrair des d'ací tota l'ajuda, perquè l'Idovina Gil va ser una de les precursores, no? de que començara, va ser de les primeres que ens va tirar una maneta per portar material. Van començar en, en, en Armet, van, van començar portant una bolsa de, de, de material que, que ens va ajudar l'Iduvin a aconseguir-ho. I, i pues, bueno, des d'ací jo crec que és, és reconeixement eh, donar-li les gràcies. Eh, vam rebre la subvenció del 0,7, vam rebre una subvenció que, hem, que ens ha costat molt dur a terme perquè entre mitges, com tots sabeu, vam tindre la pandèmia, sí, que va paralitzar. van tancar fronteres, van estar tot un any parades i en el 2021 van reobrir altra través fronteres en Marroc, però no sé si sou conscients que han anat tancant-les i obrint-les d'una forma molt poc previsible i teníem, corríem el risc de quedar-nos tancats dins del país. Per tant, vam decidir eh, demanar un ajornament del, de l'execució de del, del pla perquè heu de marcar-ho, heu de complir els terminis. I a principis del 2021, o sigui, a finals del 2020, van demanar un ajornament, ens ho van permetre durant sis mesos més, començar-ho durant sis mesos més, i abans de l'estiu van començar a travoltar el projecte de portar-ho tot allà, perquè hi havia que justificar tot el, tot el material i farà qüestió d'un mes, aproximadament, vam estar eh, finalitzant, eh, bé, bueno, eh, anant a replegar totes les factures que ens faltaven perquè l'enviament dels diners es va fer mitjançant el, el banc i, i, i ells s'han encarregat de portar el tèrmic. Ah, I a més el govern marroquí es va enterar i nosaltres volem participar, no? Va ser així? Mira, jo el diré una cosa, I, i, això és de veres, eh? el, i a mi m'hauria agradat tindre-ho escrit. Jo quan vaig començar fa 10 anys, eh, i els meus amics em diuen que estava com una cabra, no? d'intentar fer una cosa de les dimensions, i, i, bueno, no, no, no és normal el que, lo que vols fer, i segurament es quedarà mitjà. Però el, una de les coses que somiava era que, acabant encara que fora l'estructura, sempre tindríem l'opció de que passara una persona per allí, una persona que, que saps que avui en dia pues, l'ajudar costa d'arribar, sobretot a llocs on no s'arriba. Sí. Però allò és una zona de pas, és una zona de pas per anar a la muntanya més alta del nord d'Àfrica, que té 4.200 metres, i, i jo sempre tenia aquesta espina de que en algun moment passaria a l'administració pública o passaria a un gran empresari o una persona amb molts diners que diria, això ho acabe jo, perquè em costa molt poc d'acabar, ens pengem la medalla i, i, i aquí. Clar. I entonces eh, no ha arribat a passar del tot, perquè l'escola ja estava totalment acabada, quedaven remats de l'interior, però en febrer de l'any passat va passar eh, un representant de l'administració pública d'educació i, i va veure la feina que havíem fet i de fet ens vam topar amb ell en aquest últim viatge, mm. ens va agrair tota la feina que hem fet i han dit com comprendreu, i siguent una escola d'ací de, de Marroc, eh, el que necessitem és acabar això perquè tinga el format que tenen les escoles de Marroc. Llavors el que hem fet ha sigut, paral·lelament a l'escola que hem fet nosaltres, hem fet una altra mitja que quan torni, perquè ara tornarem a anar ara en desembre, us ensenyarem fotos, ah. han fet una escola paral·lela i han fet una zona de xocs lúdics en la part de dalt molt més ràpid que nosaltres. És a dir, nosaltres hem tardat 10 anys i ells han tardat 10 sí. mesos, però sí la veritat és que el somni s'ha complit. Bé, mm. bueno, eh, és un plaer, no? Buscar, parlar amb gent implicada en, en, en projectes eh, que busca solucionar la vida no? de, de, de les persones que viuen en llocs que moltes vegades estan abandonats o inaccessibles o que no tenen l'atenció i gràcies a aquest treball vostre pues, arrastreu altres persones que s'involucren també i vos ajuden a fer aquest, aquest treball. Ens ha quedat sense temps. Eh, la veritat és que eh, motius, tornarem a parlar-ne -ho perquè, sí. De fet, perquè sempre... ja el dic, que m'on anem en desembre, m'on anem a gastar lo que li queda a la ONG de diners perquè ens eh, quedava un rebals i anem a intentar crear una cooperativa de dones per a fer formatge de cabra i crec que és un altre al·licient per tornar-nos a sentar a fer la xerraeta pròximo capítol. Ja, ja l'acabés la de, ja de avançar. Clar, ja està clar. Has espete el gancho. Sí, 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 sí. Edgar Juan, eh moltíssimes gràcies sí, com a bomber forestal, com a ciutadà, com a persona implicada. Eh gràcies per aquesta nova visita per, per fer-nos partícipes de nou de com ha evolucionat ese capítol, ese ese projecte de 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 l'escola Tupcal. Eh obrim este front i niàn, més capítols. Sí, segur, segur que sí. parlant. Gràcies a vosaltres per la inclusió. Un plaer. Vinga. Gràcies. Posem ja nosaltres el punt i final. Ens agrada no oblidar els temes, perquè moltes vegades els mitjans de comunicació tinguem més titulars. No? Eh, està construint-se una escola abductal eh, amb iniciativa que implica a la ciutat de Gandia, la comarca de la Safora en definitiva, Eh, I ja no tornem a parlar a nosaltres. Ens agrada, així en el magazín, ens agrada fer el seguiment per anar informant-los de com van evolucionant aquests projectes dels quals comencem a parlar fa molts anys, eh, per a que vegin que és una realitat. Gràcies per estar ahí i ens acomiadem des d'ací, des de l'Hotel de Real Gevairena Nespa de la platja de Gandia i fins al pròxim programa. Sergio Cervera Vargas, Col·legi ABC. Sóc un tant soviètic, sóc un tant soviètic, això em diuen tots, que sóc un tant soviètic em diuen a classe, a casa, mon pare, ma mare, el meu germà, l'àvia, fins i tot alguns amics ho diuen riant-se. Sóc un tant soviètic, em diuen per sentir-me que aquest no és el meu cos, que aquesta no és la meva roba, que aquesta no és la meva vida. Sóc un tant soviètic per no ser com la resta, per no vestir com Déu mana, per no sentir-me com Déu m'ha portat, sóc un tant soviètic.